Els tocs de Morella, que la segona part es consideren un conjunt de melodies a partir d'un mateix ritme de la població de Morella. Són dos exemples del que us comentava abans de ritmes amalgamats, de danses amalgamades que tenim al País Valencià. La primera és la dansa de Sant Jordi, és un ritme de 11, coixo, i a més fa un 11 i pico, perquè en un moment donat fa un paronet que no arriba a ser mig temps, però que afegeix un poquet més a aquest 11. I tot seguit enllacem els tocs de Morella, que comencem amb la de passejar els gegants de Morella, més el desplacer i la dansa de Sant Antoni de Morella. I aquests ritmes de Morella de la segona part són els ritmes de 7, que també són amalgamats. O sigui, fem els de Sant Jordi, i el ritme d'11 i el de 7 de Morella.